Serveis Mèdics Penedès us ofereix aquest espai. Què tal? Benvinguts al Parlem d'Hoquei en una nova temporada, la versió televisiva. Comencem avui per iniciar fins al juny aquesta nova singladura, parlant dels dos equips que sempre acostumem a seguir, malgrat que després podem engrandir el seguiment. El Noia Freixenet d'una banda, aquest Noia que la temporada passada va estar a punt d'arribar a la final de l'Hockey Lliga, en un playoff extraordinari, i aquest Vilafranca, que la temporada passada, després d'anar-ho seguint per tres temporades, al final, a la tercera ho va aconseguir. Va pujar de categoria i aquesta temporada tots dos ens els trobarem a l'Hockey Lliga i, per tant, tindrem, com a mínim, dos derbis del Penedès, malgrat que el Penedès hi hem d'incloure també el Calafell. I si anem a la Vegueria, l'Igualada, per tant, tindrem molts més derbis. Comencem aquesta setena temporada del Parlem d'Hoquei Televisiu amb convidats d'excepció, podria dir. No podia ser d'una altra manera que començar a la meva esquerra amb el Pere Bàries, l'entrenador del Noia Freixenet. Pere, benvingut. Moltes gràcies. I ben retrobats en una nova temporada que esperem sigui d'allò més divertida. Esperem que sí, esperem que sí. I a la meva dreta, primer el Toni Porta. Toni, benvingut. Gràcies. I esperem també que aquest any, doncs, amb el Vilafranca dalt, doncs ens ho puguem passar bé tots plegats. Encantat d'estar aquí, un mes abans de lo normal, o sigui, això vol dir que estem a Calliga, per tant, un plaer. I a la meva dreta, més a prop, doncs el Josep Gomà, el director de la versió radiofònica, que fa més anys, Josep, que aquest any continuaràs un any més, no? Per tant, ja serà el desè any o no? El dotzè. Dotzè, mare meva, imagina't. Sí, el temps passa volant. Josep, el temps passa volant, però nosaltres continuem a estar aquí al peu del canó, eh? Sí, no hi ha... O sigui, hi ha molts jugadors de hockey, però també amb la vessant, parlar de hockey costa molt, no hi ha periodistes de hockey, molt pocs, o sigui, o gent que parli de hockey costa molt trobar-ne. Ja seria bonic trobar a vegades gent nova per poder canviar, per d'allò, però bé, l'important en aquest cas, tant pels clubs de la Vilafranca, Noia, amb la gran Vegueria, Calafell, Igualada, és que hi hagi algú que en parli. Exacte. I sense que passi res, que això és més important. I els clubs segur que ho agraeixen. Si us sembla, començarem amb el més recent, amb la Supercopa. Pere, una Supercopa al final, podríem dir, pel Barça, que recupera aquella alegria que després del desencís de la temporada passada, doncs, amb aquest títol el recupera inicialment, a unes semifinals on el Reus, podríem dir que es va venjar del Liceu, de la final de la temporada passada, no?, play-off, on a la Lliga la va guanyar el Liceu, ara aquí, del 0-2, déu-n'hi-do la remuntada, amb un 4-2, Josep. Però també matitza que no és el mateix Liceu, això també s'ha de dir. Exacte, ara després en parlarem. Bueno, és el conjunt que ha modificat més la plantilla. Imagina't, l'actual campió que la modifica més. I de l'altre, el Noia, de Pere Bàries, que no podia amb el Barça, malgrat que veu aguantar fins als darrers minuts, Pere. 6-3, enganyós del tot, evidentment. I és que amb el 3-3 jo diria fins i tot que només centrar, veu tenir una triple oportunitat, em sembla que era triple, per tornar-vos a posar amb un 4-3 i que bé, que al final, quan es marquen el gol a 1.55, optes ja pel jugador i treure porter. No sé, Pere, primer el balanç. Jo crec que algun dia els acabareu guanyant, superant el Barça. El que passa que, clar, al final ja, exacte, ja... No consola, perquè de moment no sabem si arribarà aquest dia. Ho tens tan a prop, no?, tant a tocar, però que no hi ha manera. Toca seguir treballant. Vam estar una altra vegada a prop, conscients que el Barça ara mateix està per sobre de qualsevol altre equip en la competició domèstica, però penso que vam tornar a estar a prop, amb les nostres virtuts i limitacions vam aconseguir competir i entrar els últims 10 minuts depenent de nosaltres per guanyar el partit, que és el que volíem. La llàstima va ser, doncs, segurament el tercer gol ens va fer molt de mal, perquè en aquell moment l'Edu Castro ja havia demanat temps mort, suposo per intentar treballar ja els últims 5 minuts de partit buscant l'empat. És probable que el Barça hagués assumit algun risc en aquells minuts, sent nosaltres amb el marcador a favor, i torno a repetir, la llàstima va ser no poder aguantar
aquest resultat una miqueta més, perquè probablement se'ns hagués obert un altre tipus de partit, un altre ventall d'opcions, on el Barça hagués pres riscos, nosaltres haguéssim tingut les nostres opcions més clares, segurament, i després ja, quan ens fan el 3-4, malgrat ho intentem, penso que les cares dels jugadors ja denotaven que mentalment estàvem, havíem perdut el partit pràcticament. Toni, suposo que la vas seguir, no? Doncs aquesta... No, no vaja, ara m'has fotut. No, hi havia un motiu, que és que jugàvem a Caldes, val, a la mateixa hora, a les 9, i llavors vam anar seguint el que vam poder per la web. Després de l'Hockey Lliga es pot recuperar tot el partit, eh? Sí, hem vist els gols i això, i resums, però el partit sencer no vam poder seguir. Bueno, jo crec que només competir amb el Barça ja és un mèrit, perquè, com diu el Pere, està per sobre de la resta. Aquest any crec que inclús una miqueta més, i sortiran molt forts. Les plantilles. I arribat al final del partit competint ja està molt bé. I al final decideix per detallets i el Barça no perdona i té moltíssima qualitat, per tant, bueno, és complicat competir-hi. Josep, què et va semblar aquesta Supercopa? Bé, vaig veure coses interessants, en fi, que tampoc pots fer una mica més de cas, perquè evidentment en el primer trofeu oficial no pots parlar de també dels partits i tal, podrem parlar de dir, bueno, què us ha semblat, uns han jugat amb uns han jugat amb uns altres, però bueno, hi ha resultats sorprenents, no? Inclús, doncs, algun d'ells ha estat algun super sorprenent, però bueno, també no es pot fer cas. Penso que era la primera competició oficial i bé, jo penso que hi va haver un bon espectacle, hi va haver uns bons partits. Esclar, el que deia el Pere, estic d'acord, el Barça està un poc per sobre. O sigui, els petits detalls en un moment determinat et tomben el partit. El Reus va aguantar també els primers 25 minuts, però també es veia que al final l'acabarien passant per sobre, no? Bé, de moment, doncs, s'ha començat fort, s'ha començat amb alegria. Molt d'hora, això sí que... Tant d'hora, però bueno, és el que tenim, no? Que aquest any amb aquest calendari... Hi ha Mundial, que, no? I a sobre... Que hi ha aquests roller games, a veure què passa, i que doncs estarem 7 setmanes, em sembla que són 6-7 setmanes... Un mes i una setmana, o dues setmanes, bueno, sí. Que comencem la Lliga aquest dissabte, teòricament entre setmana no n'hi ha, però el Vilafranca ja no jugarà la segona jornada, el seu partit amb el Calafell quedarà ajornat, que teòricament s'haurà de jugar... abans del peron, i el dia 20 hi torna a haver Lliga, o sigui que, esclar, de fet, també la reglamentació, aquest partit s'hauria de jugar 48 hores després del diumenge. Ens haurem d'adaptar, haurem de veure-ho, i és una situació que sabrà greu pels clubs, perquè no és el mateix els espectadors un dissabte a la tarda que un diumenge, que un dimarts al vespre, o un dimecres al vespre. Pere, de la Supercopa, dues coses. Clar, vista posteriori, sempre es pot opinar, no? I és molt més fàcil, no?, que abans. Però, clar, un es pregunta, home, treure el porter tan aviat, o 55, vas arriscar, i molt. Després no et va sortir bé, és clar, però... Altres vegades ens ha sortit bé. Som... estadísticament som dels equips que fem més gols jugant de 5. Per sort no ens hem de trobar massa sovint, però quan ens hi trobem, doncs... prenem aquest risc, perquè a més és un moviment que tenim força treballat, aquesta és la veritat, una situació força treballada. L'any passat, sense anar més lluny, amb el Liceu, a casa de la Lliga, empatem jugant de 5, el play-off, crec que és el primer partit, els fem gol i podem seguir jugant de 5, en aquest cas perdíem de 2, faltant 2 minuts. Penso que són situacions que s'han de forçar. Amb el Barça, s'acaba amb un 50 per davant. El més ràpid, el normal, ja costa arribar a la porteria del Barça, precipitat segurament encara més, però bueno, si comptem que el nostre atac hagués pogut durar un atac ràpid entre 10 i 15 segons per arribar a la porteria, després comptes que un atac del Barça 40 segons perseguint-los per tota la pista per intentar recuperar una bola, si ets capaç, i llavors te'n queden aproximadament uns 40 per canviar el porter si ets capaç, perquè el Barça llavors també a més t'apreta tota la pista per fer el canvi. No veig millor moment, que tant de bo no l'haguéssim tingut que fer, que aprofitant el propi gol per fer el canvi i arriscar. I una última curiositat que tinc. El noi hauria guanyat la final, si hagués anat a la final? Hòstia, això... Bueno, és una pregunta. No? Sí, sí. Clar, això... Tant de bo. Tant de bo, home.
L'any passat, la veritat és que els partits amb el Reus se'ns van donar bé. Vam aconseguir guanyar tots els partits que han jugat contra el Reus. Però això és història passada. El Jordi García és un bon entrenador. Segur que ens tenia molt ben estudiats. A més a més, cada partit és diferent. No té res a veure un partit de lliga regular o un partit d'una final. Les finals a vegades no estan guanyar-les, sinó no perdre-les, mantenir-te viu. No sé què dir-te. Home, l'il·lusió de guanyar la teníem, clar, però... Evidentment. Jo penso que hagués sigut una final molt oberta, més oberta de la que va ser, evidentment, perquè el Barça sobre el Reus també penso que està per sobre i, per tant, doncs, no hi havia tant de color com un Reus-Noia que hagués estat una final molt oberta. Molt oberta. Vinga, deixem la Supercopa, no? Josep, sí, anem a parlar d'una més actual que... Jo penso que el Barcelona tenia un plus, que era el de voler-se treure una mica l'espineta de l'any passat, de dir, em van eliminar, em van d'allò, i aquest any començaré fora a matxacar o a intentar doncs, guanyar amb els equips de forma clara i contundent. Totalment. Però, bueno, en fi, l'any passat, per almenys en Pere ja m'ho deia, la sorpresa aquesta del Reus-Barça, pel bé del hockey va ser extraordinari. Exacte. Sí, perquè per almenys... I pel bé dels play-offs, també, no? Exacte. Perquè, ostres, per almenys dius, coi, no guanya sempre el mateix. Sí, això és molt important pel hockey. Vaja. No és anar contra el Barça, sinó és anar a favor de... No de cap equip, sinó que hagués sigut el Noia, però... Exacte. Però anar a favor de l'esport, que com a mínim hi hagi alternatives. De crear aquesta al·licient de dir... De que no es digui, ah, sí, la Lliga la guanyarà el Barça com cada any, no? No, s'ha demostrat que no. Fa dos o tres anys abans del play-off, dèiem al febrer, el Barça ja serà campió. Però bé, algunes circumstàncies ho havien retreçat una mica més. I ara amb el play-off no es pot dir. Però ara amb el play-off no es pot dir, pot haver sorpresa. Exacte. Vinga, que aquest cap de setmana, com ja deies, avançaves, Josep, comença la Lliga. No sé si més aviat que mai, em sembla que sí, perquè normalment començava potser la segona, quinzena o la tercera. Jo no me'n recordo mai el dia 10. Tant d'hora no recordo, però bueno. Quan jo jugava ja es començava d'hora. Sí, per això. Amb dos partits, el Vilafranca rep l'Alcoi dissabte a 2:15 de vespre i el Noia va a Girona dissabte a 8:00 p.m. Inicis complicats. Pere, a Girona és una pista gran que no agrada a ningú. Segur que coincidim que els inicis són molt complicats, aquesta és la veritat. I més a fora, t'agrada més jugar, començar a casa, no ho sé, eh? No. Tu t'agrada més a fora? El primer partit de Lliga, si pot ser fora, millor. Per mi sí. Estic d'acord, si pot ser fora, millor. Els inicis de competicions són... Hi ha un rum-rum als jugadors, a tothom, que si jugues fora, aquest rum-rum el té més l'equip local sempre, penso, eh? Per altra banda, en el nostre cas, que anem a Girona, pista molt complicada, jo com a entrenador només he guanyat una vegada, per tant... Com a mínim, els equips que entreno jo se'ns ha complicat molt. Per sort va ser la temporada passada, per tant, el resultat més recent és de victòria, però tot i així penso que serà una pista molt complicada, perquè és una pista molt gran, on ells se senten còmodes, a més, i més enllà de la complicació que ens pugui oferir el Girona com a equip, et trobes que és un escenari molt diferent de l'habitual, per les dimensions. Toni, amb el Coi, el partit amistós no ha de servir per res, els amistosos no serveixen per res, sí que serveixen per alguna cosa, per anar foguejant, però res de resultats, els veu guanyar 5-2, crec, 5-3. 5-3. Jo el vaig veure aquell partit, a mi em va agradar l'equip, però, evidentment, crec que l'Alcoi estava sense el Caco, no hi havia el Caco, no sé, faltava algú potser, però vaja, va ser un partit maco de veure, el que passa que segur que serà una altra història. Sí, els amistosos s'han de posar en context, al final tothom fa proves i... El resultat és el de menys i segur que el primer partit serà molt diferent. Tenim molt clar el guió que hem de seguir, sabent que el Coi és un gran equip, ja ho he dit altres vegades, que té molt de poder ofensiu i sabem que ens hem de fer molt forts al darrere, sobretot, i a partir d'aquí intentar sobre els 3 punts, que sent un primer partit sempre és difícil, però amb la il·lusió que tenim, òbviament, intentarem fer-ho. Josep, com que hi ha el Roller Game, el Mundial, només hi ha 6 jornades abans de l'aturada. Ara ho preguntarem a ells, però jo et comento què et sembla aquest inici, tant d'uns com dels altres. El Vilafranca, per exemple, a l'inici el té a casa amb l'Alcoi, després a Calafell veurem quan es juga, després ve a l'Igualada, se'n va a Caldes, se'n va a Reus i ve a Lleida. Això abans d'acabar l'aturada. I el Noia va a Girona, comença a Girona, després li ve a l'Arenys de Munt, se'n va a Sant Cugat,
li ve el Reus, li ve el Liceu i se'n va al Palau. Déu-n'hi-do, per sí, començar. Però, no sé, eh? Per exemple, amb el cas del noi, aquests desplaçaments, doncs li queden al mig, és un plantejament diferent, és un noi que té opcions, a més, de guanyar, poder no guanyar al Palau, però és un equip, el noi, per mi, que farà, serà competitiu amb un Liceu i amb un Reus, i que és una situació diferent. Clar, la del Vilafranca és de dir, sí, venen aquests equips, poder no són els de la part alta, després vendrà el Tourmalet, clar, però a mi em preocupa més, si agafes aquest calendari, és el final de la Lliga. No, ja no, ja, el Vilafranca, ja no he mirar el final. El Vilafranca ha de fer els deures als tres partits finals, tres partits finals. Sí, sí. Clar, els tres rivals que té, Reus... Liceu i Barça. Noia, Liceu i Barça, clar, dius, aquí tot s'ha de jugar, tot hi haurà d'allò, però clar, els partits, els calendaris sobre el nom. Clar, el noi, jo per mi, dius, home, en tots aquests equips, fins que arriba amb els quatre equips que han d'estar a la part alta, és, per mi és competirà i té, sí, i té equip suficient per guanyar. Ara, clar, el Vilafranca la situació és al revés. I a més, un Vilafranca que ha d'estar obligat a ser competitiu, a intentar posar-ho difícil, a intentar puntuar, sigui es digui Caldes, es digui Arenys, es digui Igualada. Pere, per exemple, aquest inici, abans de l'aturada. Tanta fa, ja ho sé que tanta fa. No és que tant me faci, és que si, mira, això ho comentàvem justament amb el Toni, m'està fent un cafè el dia de la presentació de la Lliga i parlàvem de l'inici de temporada. És que amb els ulls que tu mires, sempre, tots els inicis són, tots els calendaris són complicats, que trobes una raó per veure les complicades. Jo no m'agrada mirar, tot i que ho mires, perquè evidentment necessites planificar les setmanes, però no intento mirar més enllà ni de preocupar-me més enllà del següent partit, perquè comences a fer números i si perdo aquest de guanyar, això és tot molt complicat. No perdre ni un esforç més enllà, en aquest cas, nosaltres del partit de Girona, que amb sinceritat ens hi posarem avui a parlar-ne en sèrio, i suposo que el Vilafranca s'ho deu plantejar més o menys igual. És que si no, tots els calendaris fan vertigen, eh? Tots fan... Ja hi ha àrbitres, Alberto Pérez Pérez i Eric Ribas. I el Vilafranca, els germans Gorina. Toni, aquest inici de temporada? Bé, ens plantegem el partit de l'Alcoi. Al final hem de jugar amb tothom. Per nosaltres tots els partits seran superdifícils. Bueno, al final... L'ordre dels partits al final és relatiu i l'important és el primer, que és l'Alcoi, i després ja pensem en el segon. 8 d'octubre s'aturarà la competició fins al 19 de novembre. No sé si això és positiu pels equips o no. Jo entenc que no, però vaja. Jo en aquest cas, a títol personal, me'n beneficiaré, doncs, perquè podré disfrutar del World Leader Games en directe, però pels equips no és el més adequat quan agafes ritme de competició que parar. El que passa quan arribi aquest moment, segurament hi haurà equips que desitjaran parar per potser fer un reset i tornar a arrencar bé, i d'altres que els agradaria continuar perquè tindran la dinàmica de resultat serà positiva. Llavors, en general, penso que no és bo pels equips, i més enllà pels equips, no és bo per la competició, una competició que s'aturi per tornar-la a iniciar. Toni, l'objectiu del Vilafranca, claríssim, no? Quan un equip puja, l'objectiu únic i prioritari és salvar la categoria. I tant. Quan ens vam reunir al principi de temporada amb els jugadors, l'objectiu era molt clar per a tothom i vam coincidir sense problema. La permanència, sigui via directa, sigui via play-out. Si bé, el més benvingut sigui. Evidentment, no renunciarem a res i sortirem a competir tots els partits. Però som conscients de la dificultat de l'hoquei Lliga, ho hem vist els amistosos, que crec que ho han fet prou bé i, excepte un, els han perdut tots. Bueno, sabem on ens posem i moltíssima il·lusió, ganes de competir tots els partits, però evidentment l'objectiu exclusivament és la permanència. Amb una plantilla on han marxat el Luc Hernández, el Tomàs Villares, el David Arellano i el Xavi Aragonès, i on incorpores el Pablo del Río, del Reus, el Marc Palau de l'Igualada, el Xus Fernández del Noia, l'Arnau Güell de l'Espanyol, el Pau Ferrer de Vilanova i el Pau Romanós de la Piera. Tres porters perquè el Vilafranca a l'estiu va tenir aquella mala sort que va trepitjar merda amb la lesió de Xus Fernández. No? A veure si de tres en fem un. No sé, podem un equipatge extra igual en pots posar dos a la mateixa hora, no ho sé. No, tot i així ens haig de dir un dels comentaris que més
probablement Espai Vilafranca és què tal amb Pau Ferrer. Per lo menys l'opinió de la gent que han dit és que ho està fent bé, que està millorant, que és un nano... De fet, no es té experiència del que lliga, però ha sigut un bon porter de primera divisió. Si ara té un plus de treball, de voler, però no, i s'ha de tenir tota la màxima confiança en ell. Sí, jo hi confio plenament. Al final jo l'he tingut com a porter i sé del que és capaç i ho està fent molt bé. I el Pau, els dies que ha sortit, que també ha sortit diversos partits, també ha complert. Sí, el Coi ho ha fet molt bé, el Pau, per exemple. La porteria ens està donant confiança, l'hem d'arropar perquè la defensa ha de ser el nostre puntal. Evidentment, som un equip que estàvem acostumats a mirar endavant i intentar portar el pes del partit, però aquest any, en la majoria dels casos, no ho podrem fer i és lògic. Però la porteria ens dona garanties. Sí que havíem fitxat el Xus, que tenia experiència en aquella lliga i per nosaltres era important. Però bueno, 100% amb el Pol i el Pau, que crec que rendiran i ens anirà bé. Pere, el Noia incorporeu el Kylian Hill, el Martí Gavarró i el Jan Marimón i marxen el Xus Fernández, com hem dit, l'Àlex Josep a l'Arenys i el Roc Pujades, el Porto, un Roc Pujades, per cert, que aquest dia abans de la Supercopa es va ser nomenat com a millor jugador revelació. L'objectiu ha de ser el mateix pel Noia, no? Repetir o millorar l'any passat. Home, sempre com a esportista intentes millorar, el repte sempre és aquest. El que passa és que quantificar quin és l'objectiu és difícil. D'entrada no volem mirar més enllà del partit de dissabte, però sí cert que com a grup ambiciós que som, sense marcar-nos cap objectiu concret, però sí que volem estar a la part alta de la classificació, aquesta és la realitat. Vull dir, la plantilla, tenim un equip molt compensat, aquesta també és la realitat, vull dir, no defujo la responsabilitat aquesta, i hem d'estar a la part alta, evidentment, entrar a la Copa, competir-la, la Lliga Europea, amb aquest nou format veurem com ens desenvolupem, perquè es poden donar més sorpreses, però, evidentment, el nostre objectiu, ara mateix, tenim molt clar que no som favorits a res, però tampoc hi renunciem. Poder jugar alguna final, poder lluitar per algun títol, no hi volem renunciar. El temps veurem on ens posa, no som els favorits, torno a repetir, perquè toquem de peus a terra i tenim claríssim que no som els favorits, però no hi volem renunciar. Josep, el gran favorit és el Barça, i més quan veus que un Liceu ha canviat tantes peces, veurem... Jo penso que a la llarga, i això crec que estaran d'acord amb ell, que el Liceu seguirà sent un equip competitiu. Pot ser que amb alguns canvis es noti més o es noti menys, però bueno, té homes importants, té el factor de la seva pista, en Joan Copa segur que, a més, jo diria que quasi és un equip professional en el sentit d'entrenos, que poden entrenar moltes hores, que poden treballar bastant. Sí. Són. Són. O per lo menys amb l'aspecte de treballar i que segur que doncs, seguiran sent competitius. Serà un equip diferent, evidentment, però bueno, tampoc els jugadors que han fitxat no són dolents, si el tanta. Mira, ara volia parlar d'un dels que han fitxat, el Barça, i que no ha jugat aquest cap de setmana, per exemple, el porter, Carles Grau. Que no sé si tenia alguna cosa, és estrany que no jugui un partit i l'altre un altre. No sé, clar, quan tens dos porters tan bons, no sé si això és positiu o no. El Pere té molta experiència. Li volia preguntar, clar, aquest any no tindrà tant de problema, perquè suposo que el porter, el Blai, serà el titular. No sé, el Jan Marimón li pot dir, però vaja, en principi no tindràs aquest últim dilema que tenies els últims anys, per exemple. No. A veure, d'entrada, tenir dos porters de molta qualitat sempre és positiu. És un problema per l'entrenador, però és positiu per l'equip, sempre. I pel jugador? Pel propi porter. Sí. Ho ha d'assumir, no hi ha cap problema, igual que els jugadors no juguen tot. Dos porters com Sergi Fernández i Carles Grau, que juguin la meitat i la meitat. Sergi Fernández està acostumat i Carles Grau, quan estava al Porto, també s'hi va acostumar. Crec que en aquell moment compartia amb Felipao. Felipao va tenir molts partits importants també, amb el Porto, amb el Camp Cabestany. Al final han d'entendre que són jugadors professionals, en el cas del Carles Grau segur, i que estan a disposició del que necessiti l'equip per millorar els entrenaments i per fer millor el teu company directe, que és l'altre porter, perquè al final la competitivitat entre ells fa que millorin. Això fa... Exacte, això sí, la competitivitat fa molt. És una sort poder tenir-ne dos davant, pel que pugui passar al llarg d'un partit, per la tranquil·litat dels... Però això ja només ho fa el Barça... El problema és pel entrenador, perquè estàs deixant assentat
cada partit, un porter, sigui un o sigui l'altre, que segur que ha treballat bé durant la setmana i que segur que estava bé. Però... I que ha de gestionar el jugador que aquest dissabte no jugarà. El Vilafranca, per exemple, tindrà tres porters. Quan el Xus estigui bé, tindrà un problema, no? Sí, ja ho sé. Bueno, però... Aquests problemes són bons, al final. El problema és no tenir-ne cap. No, però clar, si en tens dos de bons... a més, hi ha un factor que no s'ha dit, que és els entrenaments, també, que al final, si tens dos porters molt bons, el nivell puja, els partits són molt més competitius, i això és molt important. Sí que és veritat que per l'entrenador després ha de decidir, però és la nostra feina, al final paguem aquests peatges, el que jugui estarà content i el que no ho estarà, però sí, sí. És el que hi ha i no hi ha més. És positiu. Una de les coses que, tot i que dèiem sense resultats, un dels equips que s'està parlant molt i bé, no sé vosaltres si heu jugat, el Vilafranca sí, és el Caldes, que diu que s'ha reforçat molt bé i que està jugant també molt bé. No sé, tu que vaig anar-hi, no sé si el noi hi ha jugat o no. A mi el divendres em va causar molt bona impressió. Ja sé que a casa seva, a més, la pista els hi dona un plus, perquè van sortir, el resultat va ser 5-3, però en trams del partit ho van passar francament malament. I és un equip que em va agradar molt. Han fitxat en Roger Presa i en Marc González, que per mi els hi donen aquest plus. També és veritat que perden el Cito i el Roger Sensi, que va jugar l'altre dia, jugarà 4 o 5 jornades i la porteria. Tot i que el Pons, sí. No, el Sant Cugat va fer una bona temporada. L'any passat ho va fer molt bé. Sí, molt bé. Veurem. Ara que parlem de porters, Josep, deixa'm només dir una cosa que em va semblar molt bé a la gala de la Supercopa, aquell vídeo on ensenyaven molts gols i molts gols, però jo reclamo també aquí, aquest any, per exemple, han fet el premi Carles Trullols pel millor porter, que està bé, que fins ara no es feien masses premis pels porters. Doncs també potser amb aquests vídeos és bonic a l'hoquei veure els gols, però també és molt bonic veure les aturades d'alguns porters, eh? I allà no es va ensenyar, una mica per qui em prengui nota. I ara que parlem de graus i d'això, Marc Grau, aquest sí que és un gran fitxatge també. Bueno, jo perquè penso... Perquè l'Iceo va anar fent... Bueno, però jo penso que el Marc Grau avui ha sortit a la premsa perquè va fer 3 gols o 4 amb el Noia. Però el Marc Grau, penso que quan ja va jugar amb el Noia ja era un gran jugador, que passa que encara no havia explotat o no era prou conegut. I va fer molt... Ja amb el Noia va fer molt bona campanya. I passa que també en aquell moment, si no recordo malament, perquè m'ho havia explicat, estudiava, no havia pogut anar a fer algun desplaçament perquè o anava més tard per tenir estudis, però era un jugador que anava així i amb el Liceu ja ho feia molt bé i l'altre dia amb el Barcelona, clar, dius, cony, és el primer partit que juga i ja et fa 4 gols, però és un jugadoràs d'equip i penso que és un jugador que el voldrien tots els equips. Quan Guillem Cabestany el va seleccionar, clar, molts deien, home, abans n'hi ha molts altres noms i això, doncs s'ho està guanyant, vaja. Ara parlem de Marc Grau, però podríem parlar amb els altres jugadors. I el cas en Pere Vares, amb aquest càrrec que té, que podrà veure exacte. En directe els rollers o que podrà estar allà, segur que en Marc Grau hi deu ser-hi. Bueno, igual, no et posem en un compromís, però... No em poses en cap compromís, perquè no sé la selecció que hi haurà, perquè això ho decidirà el Guillem Cabestany, i et soc molt sincer que no sé ni un sol jugador ara mateix. De fet, aquesta setmana, si tu va bé, ens reunirem amb en Guillem i en parlarem, i ja té una idea de... d'aquí, però... Bueno, pot tenir una llista més gran, no? I d'aquí es pot anar filtrant. Amb els grans jugadors que hi ha aquí, el problema és dir aquest sí, aquest no, eh? Sí, sí. Aquí és allò, és la frase aquesta de l'entrenador de l'Espanyol, diu, estic jodido perquè lo que ha venido no és lo que jo queria. I que només em pots seleccionar 12, no sé quants pots seleccionar, 12, dos més que 10, no sé quants. Ho desconec. Jo, en referència a Marc Grau, crec que amb el Barça li anirà molt bé. Pel tipus de jugador que és, esquerrà, és diferent del que tenien, físicament molt fort, sí, sí. I crec que és un bon fitxatge. Sí. Senyors, que bé, que la temporada comença tot just aquest dissabte, que molta sort, Pere, amb el Noia, molta sort al Vilafranca, Toni, també. Josep, n'anirem parlant, no? Sí, sí, que cadascú al seu nivell, que guanyin tots els partits que puguin i més. Aquest any tindrem derbi, per tant, bé. Veurem si no és descafeinat. Esperem que no, que sí, que hi hagi emoció. Els derbis no acostumen a ser mai descafeinats. Vinga, perquè el fluix té un plus i el gran però també vol... Per qui diu que és fluix, algú? No, és que clar, aquí... El que no és tan favorit, o que agafes la classificació, dius, carai...
Però el que, quan hi ha un derbi... De moment, si hem guanyat els mateixos partits, el Vilafranca i el Noia. Mira, amb aquest tema no li dono Toni, molta sort. No us demano allò, aquella foto que fan quan fan un derbi espanyol-Barça. No us podeu encaixar la mà perquè, com que esteu enganxats al micro, tindríem un problema. Però bueno, des d'aquí suposo que us desitgeu sort, no? I tant. Toni? Sí, i tant. Sort, sort a més, fans que ens coneixem, va estar a Vendrell, està de Calafell, i a més l'estil de joc que té ell sempre, jo sempre ho he dit, que m'agrada com juga. I tu, ganes que debutes a l'Hockey Lliga també. El dia que juguem en contra, evidentment, intentaré que guanyi Vilafranca, però l'estil de joc m'agrada, per tant, que tingui molta sort. Molta sort, en anem parlant. Josep, gràcies per venir i fins la propera. Ens retrobem. I vosaltres, per ser a l'altra banda, dimecres que ve hi tornem. Això tot just acaba de començar. Adéu-siau.